Avui volem parlar del Raval. Fa mig any, 6 mesos, que els veïns es queixen dels problemes de convivència que generen els narcopisos i aquests dies s'ha incrementat el neguit, l'alarma dels veïns, perquè divendres va morir en ple carrer un home que, segons han confirmat els Mossos a BTV, va morir per sobredosi. Gala Pin, regidora de Ciutat Vella, molt bona nit, gràcies per venir. Bona nit. Avui la regidora del PDeCAT de Barcelona i exregidora de Ciutat Vella, Mercè Homs, ha fet una roda de premsa en ple Raval i ha demanat explicacions a vostè concretament i al seu govern sobre els narcopisos i també sobre la mort per sobredosi en ple carrer d'aquest home. L'escoltem. Volem saber què passa, no se'ns donen explicacions. Per què aquestes morts? Per què passen incendis? Per què? Té a veure amb els narcopisos que han anat proliferant? Té a veure amb la seva inacció? Té a veure amb la manca de coordinació policial? Li demana explicacions. Tenen a veure aquestes coses que han passat, els incendis, la mort d'aquest home divendres, amb la situació dels narcopisos, amb els problemes de convivència que denuncien els veïns? Bé, primer, pel que fa a les explicacions, tenim una comissió de seguiment amb els veïns, on també participen els grups polítics, que de fet aquest gener es va celebrar la segona comissió, on de fet lliurem totes les dades i detectem nous casos gràcies als veïns i alhora també expliquem quines actuacions s'han fet. Els incendis tenen diversos motius, no? I de fet tenim un problema, un parc públic molt envellit a Ciutat Vella i en especial al Raval, i per tant no podem atribuir als narcopisos. I en el cas d'aquest home que va morir divendres, és una investigació que està sota el cos de Mossos d'Esquadra, no? Que ells han confirmat que, bueno, que era per sobredosi, com comentaves tu ara, i que evidentment pues, ens preocupa, no? Que es puguin donar aquest tipus de situacions. Hi ha inacció, com deia la regidora Mercè Homs? Clar, aquí és on no estem en desacord. De fet, nosaltres el 2017 hem invertit 1 milió d'euros en el pla de xoc contra els pisos on hi ha venda de droga. Hem explicat moltes vegades, no?, que la venda de droga, el tràfic de droga, és una competència que no és pròpiament de Guàrdia Urbana, és més del cos de Mossos d'Esquadra, de Policia Nacional i de Guàrdia Civil. En el cas de Ciutat Vella, Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana col·laboren de manera molt intensa des de fa molt de temps. De fet, en 2017, només des de la Unitat Bàsica Policial de Mossos d'Esquadra i la comissaria de Guàrdia Urbana s'han tancat 33 pisos i amb altres unitats policials s'ha centrat en 46 pisos en total. Per tant, jo no crec que estiguem parlant d'inacció. El 2014 va haver 6 entrades, el 2015 va haver 17, per tant, anem increixent. El que sí que tenim és un problema greu també de pisos buits, no? Al final, una de les coses que ens traslladen els veïns i que també ho veiem quan actuem a la zona és que moltes vegades, després de molts esforços dels cossos de seguretat per tenir una investigació, per aconseguir una ordre d'entrada per part del jutge, un cop es buida un pis, aquests traficants poden entrar en un altre, i mentre continuem tenint un parc de pisos buits tan ampli, no?, com el que tenim al Raval, doncs aquesta problemàtica és més difícil de resoldre. Vostès van posar en marxa un pla de xoc i en un primer moment van dir que hi havia 100 pisos a tot el Raval buits i susceptibles que fossin ocupats o que s'acabessin convertint en un narcopis. Des del setembre que es va anunciar aquesta xifra i que es va anunciar aquest pla de xoc, quins resultats o amb quants propietaris s'ha pogut contactar i quants pisos s'han pogut tancar? Si nosaltres dèiem que hi havia 100 pisos en les 3 zones on hi havia calentes, una major, no?, problemàtica de venda de droga. Tenim més pisos buits al Raval i de fet el que hem activat també és un mecanisme mitjançant el qual els veïns es poden també alertar de pisos buits que han detectat a les seves escales o al seu entorn. Ara mateix tenim 228 pisos en seguiment. D'aquests 228 hem de tenir present que un 63% són o de bancs o de societats d'inversió, no? I això jo crec que és una dada no menor. Sí que hem aconseguit que, per una banda, 65 d'aquests pisos es treguin al lloguer, contactant els propietaris i demanant-los que posin els pisos al lloguer, que hi hagi 10 que s'hagin cedit a la borsa de lloguer de l'Ajuntament i que hi hagi 23 més que estan en passes de ser cedits a l'Ajuntament de Barcelona. Aquí jo crec que també cal fer una crida tant als propietaris i sobretot a les societats i a les entitats financeres, no?, de que aquest tenir els pisos buits genera problemes
perquè a més jo crec que no hem de perdre de vista el fet de que tenim una emergència habitacional a la ciutat i el barri del Raval de fet ha estat el dels més castigats per l'especulació en els últims anys. No es pot fer res més, dic, perquè els veïns sempre que venen aquí porten 6 mesos queixant-se i amb uns problemes de convivència evidents. No es pot fer res més que aquest procediment lent i a vegades sense resultats, que és contactar amb propietaris a vegades de bancs, de grups inversors. L'Ajuntament no té cap altra eina per anar a un pis on es ven droga il·legal i tancar-lo? Sí, nosaltres hem iniciat 3 expedients per multar pisos buits, però hem vist també sentències d'altres ajuntaments on el que es demana és que sigui la Generalitat la que inicie aquests expedients de pisos buits. En aquesta comissió de seguiment venen també representants de la Generalitat, que a l'última van explicar que no havien iniciat cap expedient per tenir els pisos buits i, per tant, si no tenim les eines, no, per poder abordar, per anar més enllà de la bona voluntat o no dels propietaris, efectivament és complicat. Jo crec que aquí el que sí que ens cal, i ho hem dit moltes vegades, és que no es pot entendre que en 2018, no, amb la crisi habitacional que tenim, ja hem passat a una crisi també immobiliària, continuem tenint una legislació que permeti que hi hagi pisos buits i que els propietaris se'n surtin de rositas, i per tant sí que caldria no només un canvi de legislació que protegeixi els llogaters i que deixem de tenir desnonaments de pisos que després queden buits, sinó també una legislació que limiti l'especulació. Però molts veïns s'han organitzat, alguns han ajudat a tapiar pisos perquè no repetissin aquestes ocupacions, altres ens explicaven que fan torns per vigilar i per evitar que els venedors de droga il·legal accedeixin als pisos. Això és segur, tant per veïns com per la seguretat del Raval? Es pot permetre que passi això? No es pot posar més vigilància o vigilància permanent, encara que sigui privada, davant d'aquests pisos que ja són un punt calent de venda de droga? Clar, aquí tant Mossos d'Esquadra com Guàrdia Urbana hem augmentat els efectius que tenim a la zona. De fet, a Guàrdia Urbana, justament per aquestes alertes de veïns, ha aconseguit aturar l'ocupació de 6 pisos que anaven a ser ocupacions delinqüencials. I aquí, més enllà de posar recursos policials, insisteixo en que el que cal és abordar aquesta problemàtica de pisos buits. La millor manera de que no hi hagi un pis per ocupar és que hi hagi gent vivint de manera normalitzada. I el que no es pot entendre, no, és això, que en aquesta emergència habitacional continuem tenint ara mateix un 63% de les propietats de pisos buits en mans de grans entitats financeres i societats d'inversió. Quan truquen aquestes entitats financeres, què els diuen? A vegades el problema és arribar a trucar-les, perquè quan parlem de societats i de fons d'inversió, aconseguir les dades de contacte és una de les coses en les que invertim més temps. En el cas de les entitats financeres, diguem-ne, dels bancs de tota la vida, per entendre'ns, aquestes han tingut més predisposició per cedir pisos, d'altres directament no tenen interès en fer-ho, o algunes, això varia molt, no? Alguns han mostrat voluntat i està costant més que es faci fer faena aquesta voluntat. Llavors ens trobem diverses casuístiques. Al marge dels pisos buits, que hi ha hagut droga al Raval no és una novetat, sempre ha estat un barri on hi ha hagut droga, però ara n'hi ha més. Tenen alguna dada que els faci preocupar o que els faci estar més en alerta? Ho dic perquè per la mort d'aquest home divendres, per sobredosi, i també per el que expliquen els veïns, xeringues al portal de casa, després també veurem algunes imatges. Sí, jo crec que més enllà de les dades, ens preocupa la situació, bàsicament perquè no és una qüestió només de convivència, sinó també de sentir-te segur a casa teva quan tens una problemàtica d'aquest tipus just a la porta davant de casa, no? I que això ja com a administració ens ha de fer actuar. Nosaltres ho hem explicat moltes vegades, el consum d'heroïna a la ciutat en global baixa, però creix en algunes zones, i una d'aquestes zones és el Raval, i per tant, per això també s'ha fet el trasllat de la sala de venopunció, on ara tenim una zona de tractament que abans no en teníem. Abans, si volies deixar de consumir, no tenies cap lloc on adreçar-te, al propi Raval. Hem augmentat el nombre d'educadors de salut també que són al carrer, hem augmentat els serveis de neteja que també detecten les xeringues i han de fer un recorregut també per
pel que són els centres educatius, per evitar no, que ens puguem trobar xeringues en aquest camí, en aquests camins escolars, i per tant la preocupació hi és, i per això també hem invertit aquests recursos, no, aquest milió d'euros que hem invertit en 2017, que de fet jo crec que si totes les administracions que tenim competència en els diferents àmbits on s'ajunta el tema del tràfic de drogues, segurament si tothom invertís els mateixos recursos podríem avançar més ràpid. Està pitjor ara el Raval que fa, per exemple, un any? Amb aquesta qüestió del consum de droga. Clar, jo crec que s'ha fet molta feina policial i, de fet, crec que s'ha de posar molt en valor aquesta col·laboració i aquesta cooperació entre Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana. Hem aconseguit desencallar situacions que estaven enquistades, no, com ara en Roig 22, que era un dels pisos, no, un dels edificis que ha sortit més als mitjans i que generava més... Els veïns diuen que és una cosa que es trasllada, quan pressiones en un carrer passa a Reina Amàlia, per exemple, o es va movent. Sí, però la situació de Reina Amàlia no és la mateixa que queda en Roig, tot i que a Reina Amàlia també s'està actuant ja. Per tant, jo no m'atreviria a dir que està pitjor, ara que tenim un problema al Raval i que hem de continuar actuant i que ens cal més esforços també per part de les altres administracions, crec que sí que és una cosa que hem de reconèixer. La Guàrdia Urbana no té competències, ara vostè ho explicava, amb temes de droga, i per tant cal refiar-se dels Mossos. El fet que no hi hagi govern, que no hi hagi un conseller d'Interior, això també està complicant la coordinació policial i l'actuació davant d'aquests problemes? Clar, quan abans de les eleccions no es parlava de quins eren els efectes del 155, o ara mateix el fet de no tenir govern, evidentment, quan ja... Abans de les eleccions, nosaltres vam haver de cancel·lar diverses reunions amb el director general de Mossos o amb el conseller, perquè està empresonat. De fet, des d'aquí enviar-lo també tota la solidaritat, i també amb el director de Mossos, que després va ser cessat. I, per tant, aquesta situació, evidentment, agreuja o dificulta aprofundir en la col·laboració, tot i que a nivell tècnic i policial sí que es treballa molt intensament, no, per tenir aquesta coordinació. Mm-hmm. Però la Generalitat no fa prou la feina en aquest sentit? Ara en el nivell del que queda, perquè estem en una situació molt, molt atípica, podríem dir. Tots hem de poder posar més recursos justament per poder abordar aquesta problemàtica. Uh-huh. Hi ha moltes associacions veïnals, abans parlant del problema de les xeringues, que s'han organitzat a través de les xarxes socials, publiquen fotografies i denuncien situacions molt quotidianes, no? Xeringues a prop de centres escolars, ara veiem alguns exemples. Vostè, que és molt activa a la xarxa social, suposo que ho veu, que n'està al corrent. Què els hi pot dir a aquests veïns que troben això, no? A molts d'aquests veïns tenen el número dels educadors de salut perquè puguin recollir-les de manera immediata. Nosaltres també, quan vegem que és una qüestió que no passa de manera puntual, el que intentem fer és intensificar el pas dels educadors de salut o dels serveis de neteja per aquesta zona, sobretot en horaris escolars, i això també ens ha de dir, no, si tenim un narcopis a prop que no estem detectant, i per tant aquí és important també aquesta denúncia, però també crec que també és important posar de relleu que nosaltres anem a sempre posant solució a aquesta detecció de xeringues que hi ha al carrer. De fet, al desembre, les dades que tenim de xeringues recollides a l'espai públic, no, ha baixat respecte a altres mesos on sí que havia pujat. I a què s'atribueix aquest descens? Això, quan veiem si és una tendència o no, tindrem també els elements per poder valorar a quin factor. Mm-hmm. Però en principi també ho atribuïm al fet de que hem obert més hores, no, la sala de venopunció d'avaluar. Això és el que reclamaven alguns veïns, també ampliar els horaris, i fins i tot es plantejava la idea d'algun tipus d'alberg on es permetés a gent sense sostre, amb problemes d'addicció, que hi anés i que fins i tot pogués consumir a dins. Tot això està previst? Evitaria aquestes narcosales il·legals que són els narcopisos? Sí, nosaltres, per una banda, el que hem fet és no només el trasllat de la sala de venopunció, sinó tenir també aquest servei de tractament. Mm-hmm. Hem ampliat l'horari, i de fet ara estem mirant també de poder ampliar l'horari per la nit. S'ha ampliat de 7 del matí a 10 del matí, que abans obria a les 10, sí. Quan es va obrir, obria 24 hores, i després, degut a les retallades, es va anar reduint l'horari. Ara hem tornat a ampliar, i efectivament aquest recurs, no, de baixa exigència, que es diu que és per gent sense sostre que consumeix, és un dels recursos, diguem-ne, que no cal ara, sinó que fa molts anys que cal a la ciutat, i sí que estem veient on podria implantar-se, no, i quins requeriments tenia. S'està estudiant, i en el moment en què sapiguem quines són les seves condicions, doncs ja s'anunciarà. I l'ampliació d'horari de nit també és una cosa que s'aplicarà de forma immediata?
Això estem estudiant també quina és la millor manera, si hem d'ampliar l'horari de nit o hem d'ampliar també l'equip d'educadors per la nit, no? Llavors, un cop sapiguem què és el que és el més eficient, ho posarem en marxa. Té algun termini o s'ha marcat algun termini per fer-ho, donat la gravetat de la situació? Diguem-ne que totes aquestes actuacions que tenen a veure amb el pla de xoc de drogues, on hem augmentat de 14 educadors a 22, vull dir que no estem parlant gairebé de més d'un 50% d'educadors que tenim més al carrer, intentem fer-ho amb la màxima celeritat possible. L'últim plenari es va enterrar definitivament el projecte de l'hotel del Palau de la Música, un hotel que li tocava en el seu districte. Qui li agradaria que s'hi fes en aquest edifici, que ara ja està alliberat de ser un hotel? Aquesta reversió, no?, de la modificació de PGM que evita que pugui haver un hotel en allà, jo crec que és important recordar cada cop que parlem d'ella que és fruit també d'una lluita veïnal de gent que de manera altruista, i em consta perquè a més ho vaig viure molt de prop, no?, que deixant-se moltes hores de son i moltes vegades també la salut, va estar lluitant i denunciant també l'operació de l'hotel del Palau. Sí, sí, que hem vingut a explicar-ho diverses vegades. Sí, sí. Aquest moviment veïnal també reclamava equipaments pel barri. Hem de saber, no?, que aquest, ara mateix l'edifici on havia d'anar a l'hotel del Palau té una classificació d'equipament, però continua en mans privades, i per tant ara el que hem de fer és negociar també amb la propietat perquè això pugui tenir una utilitat pel barri. Si em preguntes què m'agradaria, no?, com a desideràtum, per dir-ho d'alguna manera, m'agradaria que d'alguna manera fos un colofón de la lluita veïnal, i per tant que la reclamació i la reivindicació que tenien els veïns de que fossin un equipament pel barri es pugui fer realitat, i nosaltres treballarem en aquesta línia. Vostè també és responsable d'aquesta multiconsulta que teòricament s'ha d'organitzar al maig, però que està paralitzada perquè tant la delegació del govern com la Cambra de Concessionaris i Empreses vinculades al sector públic han presentat un recurs davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Hi ha novetats? Han fet alguna modificació perquè aquesta multiconsulta es pugui fer? Sí, primer de tot, aclarir, la multiconsulta no està aturada. Nosaltres havíem anunciat que faríem la multiconsulta el 2018. Ells el que han fet és anunciar, no?, aquest contenciós. De fet, curiosament, han anunciat aquest contenciós un cop sense haver sigut les preguntes. Una d'elles és la pregunta sobre la remunicipalització de l'aigua. Que promou Aigües Vida amb 50 entitats més. No? En aquesta cambra també està Suez, que és la multinacional d'Agbar, i per tant, si algú lliga caps, doncs no és molt difícil veure que hi ha una empresa que li costa entendre la democràcia i la participació ciutadana. Nosaltres continuem treballant per realitzar aquesta multiconsulta, no tenim cap novetat jurídica. Si hi ha alguna novetat, doncs ja estudiarem què és el que s'ha de fer. I, de fet, les iniciatives continuen recollint signatures. Que tenim tres iniciatives, no? Una pel canvi de nom de la plaça Antonio López, l'altra per l'adquisició del gimnàs Sant Pau i fer habitatge social. Matèria d'habitatge. I aquella que pregunta sobre la gestió pública de l'aigua de manera participada. Nosaltres continuem treballant, i de fet creiem que són mecanismes que tenen a veure amb la sobirania municipal, i que a més, quan diem, no?, que la gent, quan vam dir que la democràcia no era només votar cada 4 anys, volia dir també poder decidir sobre qüestions que ens afecten a tots en la vida quotidiana. I el tramvia? Es podia incloure en aquesta multiconsulta? No hi ha cap iniciativa que estigui preguntant pel tramvia. I si hi hagués? Si hi hagués, no crec que arribés a temps, però la multiconsulta, que és un mecanisme que no ha de passar només un cop, sinó que ve fruit d'unes noves normes de participació i contempla que es facin d'una a 3 consultes anualment, ha de poder plantejar-se totes les qüestions que són de rellevància municipal i que preocupen a la ciutadania, i per tant aquesta preocupació també hi ha de ser. Cala Pim, gràcies per venir, Bàsics. Molt bona nit. Moltes gràcies. Bona nit.